Punt tàctil, les teules i imbracs. Aquests forns també estaven especialitzats en la fabricació de diversos materials per a la construcció, com ara maons, teules i canalitzacions. L'abocador romà trobat a prop dels forns presentava un gran nombre d'aquestes peces. Aquí tenim una teula. Les teules romanes, anomenades tègules, són planes, de forma lleugerament rectangular i amb les vores als cantons llargs acabades amb una pestanya. S'utilitzaven per cobrir teulats inclinats. Distribuïdes en cascada, una mica encavalcades entre si, formaven fileres verticals que recorrien la teulada de dalt a baix. La teulada s'acabava amb teules arrodonides, les que més s'utilitzen en l'actualitat. S'anomenaven imbracs. Es disposaven totes seguides, cobrint les juntes a les tègules per facilitar la circulació de l'aigua avall i evitar-ne la filtració.